Bé, molt bona tarda, en puntualitat catalana en aquest cas, no dic britànica, sinó catalana, doncs anem a iniciar l'acte d'avui, un acte molt especial, al que s'ajunten, ens venen al cap molts pensaments diferents, però en aquest cas estem molt contents de poder comptar amb nosaltres amb Hilari Reguer, el pare Hilari Reguer, monjo de Montserrat, al qual li agraïm molt que s'hagi desplaçat des del monestir per poder impartir avui aquesta conferència, i un referent del món de la història, com tots sabem. Bé, aquest acte s'emmarca amb el cicle que la secció de Ciències Socials, Polítiques i Econòmiques del Centre de Lectura, conjuntament amb la secció de Geografia i Història, ha endegat aquest trimestre, a part de molts projectes que va tirar endavant, que és un cicle dedicat a mossèn Asens, com sabeu. Mossèn Asens és una persona que va morir fa un any, una persona molt coneguda per molts de nosaltres, una persona entranyable, en el qual doncs, la setmana passada vam fer un acte ja dintre d'aquest cicle, i avui continuem amb aquesta conferència que ens farà el pare Hilari Reguer, en aquest cas amb el títol de l'Església Catalana durant el franquisme, un dels temes que ell ha tocat i justament està publicant aquests darrers dies una monografia, una trilogia, em sembla que se va pel tercer llibre. No? També he dit que ens acompanyen a la taula, com veieu, la Dolors Cerdà, regidora d'Educació de l'Ajuntament de la ciutat, que també, quan parlem de mossèn Asens, cal recordar que és la medalla d'or de la ciutat, una persona també molt involucrada en activitats de la ciutat de Reus. No? I també ens acompanya Enric Vendrell, director general d'Afers Religiosos de la Generalitat de Catalunya, que s'ha volgut afegir a aquest acte amb aquesta benentesa de coincidir l'homenatge a mossèn Asens, el cicle d'homenatge i també la conferència que avui assistirem. I també, abans de passar la paraula al conferenciant d'avui, serà la Carme Just, que ens faci una referència, una introducció a la seva comunicació, i per tant nosaltres el que anirem és anem desenvolupant l'acte en aquest sentit. Per tant, en primer lloc, li passem la paraula a Dolors Cerdà, regidora d'Educació de la ciutat, perquè ens dirigeixin les paraules. Moltes gràcies. Ja està, no? Bé, bon vespre, senyor Filella, president del Centre de Lectura, senyor Enric Vendrell, director general d'Afers Religiosos de la Generalitat de Catalunya, senyora Carme Just, mossèn Hilari Reguer, senyores i senyors, molt bon vespre a tots. El ple de l'Ajuntament de Reus, en sessió celebrada el 26 de juny de l'any 2000, va acordar per unanimitat atorgar a mossèn Josep Asens la medalla de la ciutat i llegeixo textualment en reconeixement a la seva qualitat humana i l'esperit solidari o exemplar que ha demostrat en tot moment i de manera destacada durant el franquisme. Era un reconeixement àmpliament merescut que els reusencs i les reusenques van poder oferir en vida a una persona que va deixar una empremta profunda en tots els àmbits en què va ser present. Aquest cicle d'homenatge ens permetrà aprofundir en aquesta tasca enorme marcada pel compromís rotund de mossèn Asens, el seu compromís religiós, el seu compromís amb les persones i el seu compromís amb el moment històric que li va tocar viure. Són aquests tres eixos els que defineixen una trajectòria de servei a uns ideals que des de la fe cristiana estenen els braços a totes les persones, especialment a les que pateixen, i es solidaritzen amb els anhels col·lectius de justícia social, de llibertats democràtiques, d'identitat nacional i que expressen amb una actitud de lluita constant i persistent, de lluita quotidiana des de la parròquia, davant de les autoritats, en els cercles de la clandestinitat, sempre a prop de les persones. La participació de la Germandat Obrera d'Acció Catòlica en la fundació dels sindicats clandestins, la creació del Moviment Socialista de Catalunya i de la Comissió Democràtica del Baix Camp, la campanya Català a l'Escola del 1967, o la reivindicació constant de millores en les condicions de vida de les classes populars, són alguns dels grans apartats de l'acció de mossèn Asens que al llarg d'aquest cicle podrem conèixer amb més detall. És aquest coneixement, sens dubte,
la millor manera de reconèixer i agrair una tasca exemplar que va deixar una petjada profunda a la nostra ciutat i a la comarca i que avui continua sent referent de primer ordre, d'una manera solidària, generosa i insubornable de ser el món i actuar per millorar-lo. Per això voldria celebrar l'oportunitat d'aquest cicle, junts un any després de la mort de mossèn Asens, per reiterar el reconeixement de la ciutat a la seva figura i al seu llegat. Moltes gràcies. Bé, ara que sigui Enric Vendrell, director general d'Afers Religiosos de la Generalitat, com hem dit, que ens dirigiran les paraules. Bé, molt bona tarda a tothom. Unes brevíssimes paraules només, perquè evidentment tots heu vingut a escoltar el pare Hilari Reguer, no pas el director general. El director general de Afers Religiosos el que fa, en primer lloc, és agrair la invitació que en el seu moment em va fer el centre de lectura per poder ser aquest vespre amb vosaltres. Tal com deia la regidora, aquesta és una activitat en un marc més ampli de, penso que són tres activitats en record de mossèn Asens. He de dir que a la que busques una mica, perquè jo doncs, no sóc de Reus, ja ho sabeu, i per tant jo personalment no el vaig conèixer, però quan busques una mica he trobat en el web del Memorial Democràtic, parla de mossèn Asens i diu: la figura de mossèn Asens, com la de tants d'altres, lluitadors, mereix més atenció de la que la historiografia li ha dedicat. No? Per tant, en aquest sentit, felicito el centre de lectura. Penso que tot allò que es fa per donar a conèixer aquestes persones del nostre país que no se'ls ha fet prou justícia, que no s'han donat prou a conèixer les seves trajectòries, doncs penso que és motiu de felicitació. Només afegir que, us deia, jo no vaig conèixer mossèn Asens, però a casa meva sí que el van conèixer. I llavors el meu pare ja és mort, però la meva mare se'n recorda perfectament i la meva mare m'ha explicat que a tots aquells esdeveniments que la regidora feia referència, que és una mica el que surt a tot arreu, no? Quan busques el seu treball en el moviment antifranquista, tot el posar-se al costat de les persones que anaven arribant a Reus en èpoques de grans moviments migratoris, posar-se al servei d'aquesta gent, posar-se al costat dels més desafavorits, tot aquest treball clandestí en lo social i en lo polític, tot això, insisteixo, surt bastant a totes les biografies que trobem. No? La mare us deia, per això que m'ha explicat, que el meu pare i mossèn Asens van coincidir, van treballar plegats en una altra activitat que és el Montepió de la Divina Pastora. Això no surt gaire a les biografies. No? Mossèn Asens va estar treballant, va estar al capdavant, no sé quants anys, això ara jo mateix no ho sé, però suposo que ho devia engegar i devia estar als començaments engegant el Montepió de la Divina Pastora aquí a Reus. El meu pare ho feia a Tarragona, sóc tarragoní. Per tant, si em permeteu afegir doncs una satisfacció encara gairebé a títol personal, perquè estem parlant d'una persona, insisteixo, que encara a dia d'avui la meva mare en té un grandíssim record i que m'explica la feina que van fer junts mossèn Asens i el meu pare. Per tant, res més que tornar a agrair la invitació que se'm va fer, felicitar per la iniciativa i donar pas a les properes intervencions. Gràcies. Bé, abans de passar la paraula a Carme Just, que ens presentarà la conferència d'avui, agrair la presència de tots vosaltres, en especial dels membres de la família, de mossèn que ens acompanya avui també, bé, que també hi ha entre nosaltres el mossèn Gil, recent fill il·lustre de la ciutat, que li agraïm molt que tornis al centre de lectura, en aquest cas ja amb el títol de fill il·lustre de la ciutat. Passo la paraula a Carme Just, nosaltres baixarem a escoltar la conferència perquè presenti la xerrada d'avui. Bé, doncs, bon vespre. Algunes de les coses que m'havia preparat per contextualitzar la conferència d'avui, la regidora d'Ensenyament les ha dites, però bé, doncs, ho diré així molt
escuetament. Fa exactament un any moria mossèn Josep Asens, capellà vinculat als moviments catòlics i polítics d'oposició al franquisme. Mossèn Asens, una persona compromesa i molt amb el sofriment de les persones i amb la necessitat de millorar les condicions de vida col·lectiva, va ser un home de fe, un home de pau, un home discret, prudent, que la seva finalitat era ajudar els altres, posar-se en la pell dels altres. La seva acció, tal com s'ha dit, va ser important en els anys, en els reus dels anys 50-60 del segle passat, moment en què la ciutat rebia grans onades migratòries. Compromès també amb la cultura del país i amb la lluita per la llibertat, des de la parròquia de Sant Pere, com s'ha dit, des de la Germandat Obrera d'Acció Catòlica o des de la vinculació amb els moviments polítics clandestins de lluita contra la dictadura. També, tal com s'ha dit, l'Ajuntament de Reus l'any 2000 li concedí la medalla d'or de la ciutat en agraïment a la gran tasca que portà a terme en aquells anys molt difícils. Bé, doncs, arran de la seva mort, el Centre Lectura es va proposar, molts pocs mesos després de la seva mort, de retre-li un merescut homenatge, els actes del qual començaren a la primavera i acabaran ara a la tardor. Avui el pare Hilari Reguer ens contextualitzarà la situació de l'Església catalana durant el franquisme i divendres de la setmana vinent, aquí mateix, es farà un col·loqui amb tres persones que van conèixer de prop a mossèn Asens i que són representants de, com per exemple, l'expresident del Centre de Lectura, Jordi Escoda, expresident de l'entitat, Teresa Fortuny, sindicalista, mossèn Josep Reventós, sacerdot i antic prior de Sant Pere. I aquest dia també hi haurà una semblança biogràfica que ha fet l'Agnès Toda, filòloga. Bé, i ara sí, presento el pare Hilari Reguer i ràpidament li passo la paraula. Bé, el pare Hilari Reguer, monjo de Montserrat, és llicenciat en dret per la Universitat de Barcelona, uns anys més tard de llicenciar-se, s'hi doctorà, és llicenciat en teologia bíblica, diplomat en psicologia social i en ciències polítiques per la Universitat de la Sorbona. El 1954 va ingressar al monestir de Montserrat. Ha treballat activament en tasques de divulgació bíblica i litúrgica i ha publicat estudis d'història de Catalunya del segle XX. El 1999, concretament, es va encarregar amb el professor de la Universitat de Barcelona, Agustí Colomines, d'avaluar l'arxiu de la Generalitat de Catalunya a l'exili. Va rebre la Creu de Sant Jordi el 2014 pel seu compromís social i amb la catalanitat des d'una destacada contribució a la historiografia com a autor, entre d'altres, de llibres sobre història política i religiosa, en especial pels estudis dedicats a Carrasco i Formiguera, al general Batet i a Unió Democràtica de Catalunya durant el període republicà. Fa molt pocs dies, el setembre d'enguany, li ha estat concedida la medalla d'or de la Universitat de Barcelona pels serveis eminents i extraordinaris prestats a la societat catalana en els àmbits social i cultural. I ja per anar acabant, diré els títols d'alguns llibres, no tots perquè són molts, però diríem que des del vessant de la història contemporània de Catalunya podríem destacar aquest de la Unió Democràtica de Catalunya en el seu temps, durant el període republicà, l'obra dedicada a Manuel Carrasco i Formiguera, que té per títol Divendres de Passió, vida i obra de Manuel Carrasco i Formiguera, publicada l'any 1984, i l'obra dedicada al general Batet, 1994. Ha col·laborat en la voluminosa obra de Història del Concili Vaticà II i en el camp de l'espiritualitat litúrgica i bíblica ha publicat els treballs, en cito només dos, Para comprender los salmos, el 1996, que està traduïda en quatre edicions, bé, està traduïda a l'espanyol, ja porta quatre edicions, traduïda a l'italià, traduïda al portuguès, i una altra obra de referència és Llegir avui l'Apocalipsi,
publicada l'any 1997. I ja sense més preàmbuls, passo la paraula per a Hilari quan vulgui. Digníssimes autoritats de la Generalitat, del municipi, del centre, senyores i senyors, és un gran honor per a mi haver estat invitat per segona vegada a parlar en aquesta casa tan venerable, aquest temple de la nostra cultura, de la cultura catalana. I una satisfacció especial contribuir a participar en aquest homenatge a mossèn Asens. El 26 de gener de 1939, l'exèrcit franquista ocupava Barcelona i el febrer arribava a la frontera francesa. S'havia acabat la guerra a Catalunya. A la resta de l'Estat encara s'allargaria oficialment fins al 1 d'abril. A Espanya uns havien guanyat la guerra i altres l'havien perduda. A Catalunya tots l'havien perduda. A Espanya l'Església havia guanyat la guerra. A Catalunya també l'Església havia perdut la guerra. L'Església catalana havia estat perseguida el 1936 per ser Església i el 1939 ho seria per ser catalana. Es comprèn que els sacerdots religiosos i militants catòlics catalans que havien sofert una terrible persecució en els primers mesos de la guerra idealitzessin el bàndol nacional i desitgessin la seva arribada. No sabien el que estava passant en aquella zona. Un exemple característic d'aquesta actitud inicial és el canonge Carles Cardó. Malgrat les pressions, amenaces i promeses del govern espanyol, el 1946 va publicar una severa crítica de la cruzada amb el títol de Histoire spirituelle des Espanya, editada el 1977 en català amb el títol de Les dues tradicions, la de Tarragona i la de Toledo. A més de les ires franquistes, el llibre va ser durament criticat des de la banda oposada, els catalans republicans o de la Generalitat de l'Exili. En els quaderns d'estudis polítics, econòmics i socials editats a Perpinyà, un crític anònim no li acceptava la denúncia que Cardó feia del terror roig. Cardó va replicar a la mateixa revista recordant com ell i molts altres catalanistes demòcrates havien hagut de fugir. Deia, el dia 2 d'agost de 1936 sortien de Barcelona en un vaixell italià que ens dugué a Gènova prop d'un centenar de sacerdots i religiosos catalans salvats de les urpes de la FAI per les autoritats de la Generalitat. Allí acabàrem d'assabentar-nos de la destrucció o profanació quasi total dels temples de Catalunya i de la fi tràgica d'innombrables amics, sacerdots i seglars. Aquells primers dies veiem l'èxode de molts egregis patricis carregats d'història catalanista que hagueren de fugir perquè Catalunya havia triomfat. Tenia raó Cardó quan escrivia aquestes paraules, però no ho deia tot. Mossèn Joan Bonet i Baltà m'explicava com el seu oncle Albert Bonet, el conciliari de la Federació de Joves Cristians de Catalunya, Carles Cardó i ell mateix, aquell dramàtic 2 d'agost, sortien del port de Barcelona i recolzats a la barana del vaixell contemplaven la ciutat. I Cardó, prement el braç d'Albert Bonet, li va dir «Desenganya't, Albert, ens havíem equivocat». És a dir, Cardó i alguns altres catalanistes en aquells dies tràgics pensen que la seva trajectòria catalanista i republicana i democràtica ha portat fatalment a aquella tragèdia. Però aquest penediment no va ser més que la reacció d'un primer moment per l'impacte d'aquella revolució. Ben aviat, asserenats com ha fet Cardó, més ben informats des de l'exili o des de l'altra banda on havien passat, adoptarien posicions més ponderades. L'Església catalana havia quedat decapitada per la proscripció del cardenal primat Vidal i Barraquer. El 29 de gener, l'ambaixador al Vaticà, Yanguas Messia, havia dit al secretari d'Estat Pacelli que Vidal i Barraquer no podria retornar a Tarragona. I deia, no és el gobierno quien se declara incompatible con el cardenal Vidal i Barraquer, és el cardenal
quien se ha declarado incompatible con España. Se declaró ya por sus viejas maniobras a favor de una iglesia catalanista y antiespañola. Se declaró luego al no firmar la carta colectiva del Episcopado Español. Se ha declarado, en fin, por sus innegables concomitancias y enlaces con el Comité Rojo, que hasta la liberación de la ciudad tuvo su sede en Barcelona. No puede volver a España y urge resolver en bien de la Iglesia y del Estado el ineludible problema que esta realidad plantea, numera un nou arcabisbe. Després de l'ocupació de Tarragona, el 15 de gener, Vidal i Barraquer va escriure a l'ambaixador Llanguas demanant ser rebut per expressar-li el seu propòsit de tornar a Tarragona. Llanguas ho va comunicar per telegrama al ministre d'Afers Estrangers, el general Jordana, el qual també per telegrama va dir que podria rebre el cardenal, però només per dir-li que el gobierno nacional se ha creído obligado a prohibirle su entrada en España, ya que por su actuación pasada, remota y reciente, en materia tan delicada como la unidad de la patria, punto fundamental de nuestro lema, sobre el que no cabe transición posible, él mismo se ha colocado fuera de nuestra España, haciéndose absolutamente incompatible con el movimiento nacional. La exclusió remota era el conflicte amb la dictadura de Primo de Rivera per la defensa de l'ús de la llengua catalana, la pastoral. La passada, els esforços que havia fet juntament amb el nunci Tedeschini i en compliment estricte de les consignes de la Santa Seu, buscant la conciliació entre l'Església i la Segona República, i la recent no haver signat la carta col·lectiva. L'entrevista va tenir lloc el 16 de febrer i Llanguas va transmetre el que Jordana li havia ordenat i va afegir que el cardenal havia d'acceptar les conseqüències de la seva conducta i facilitar su eliminación, literalment, evitando situaciones enojosas que a nada conducirían, como no fuera agravar la situación, pues la resolución del gobierno era definitiva e irrevocable. Vidal i Barraquer va respondre posant-se la mà al pit: por razón de dignidad eclesiástica y de conciencia, yo no puedo dar esas facilidades ni prestarme a tal eliminación. Malgrat la tremenda pressió del govern espanyol, que invocava el precedent de la remoció del cardenal Segura el 1931, Pius XI i Pius XII van defensar Vidal i Barraquer, que moriria a l'exili el 13 de setembre de 1943. L'ocupació militar de Catalunya, la terminologia oficial parlava d'un ejército de ocupación, es desdoblava en una església d'ocupació. Hi ha exèrcit d'ocupació i església d'ocupació. S'expressava plàsticament amb les misses de campanya i amb els nomenaments que Franco fa dels seus capellans castrenses per bisbats catalans: Modrego a Barcelona i Iglesias a la Seu. Modrego havia estat el primer vicari general castrense i el segon, el seu secretari o col·laborador, era Iglesias. Per sort van ser bons bisbes. Esmento més una anècdota poc coneguda del doctor Modrego. Quan va morir Hitler, uns militars falangistes encapçalats per un general de brigada van voler-li fer uns funerals solemnes a la catedral. El canonge responsable va escórrer el bulto, dir que ell no ho podia autoritzar, i llavors van anar al bisbe, al Modrego, i Modrego també al·ludia. Llavors aquell general de brigada el va voler espantar i amenaçar. I el Modrego li va dir: soy general de división, cuádrese, patapum, cops de taló, pueden retirarse. I així es va acabar el funeral de Hitler a la catedral de Barcelona. A Tarragona, després de l'ocupació, es va celebrar una gran missa de campanya a la Rambla, amb una al·locució del general Juan Bautista Sánchez, seguida d'una desfilada militar. El 21 es va procedir a la reconciliació litúrgica de la catedral, innecessària perquè no havia estat profanada. I es va fer segons un ritual molt alliçonador, que proclamaria que era l'exèrcit que retornava el temple a l'església i restablia el culte catòlic, que així havia arribat en els furgons de l'exèrcit vencedor. Davant la façana gòtica de la catedral, amb una companyia d'infanteria rendint honors i presentant armes, un tinent del Servei Artístic d'Avantguarda va prendre la clau que un soldat li presentava en una safata de plata i la va lliurar al governador militar, coronel Aymat,
el qual va obrir amb ella el gran portal. Aleshores, don José Artero, quin cognom, canonge de Salamanca i membre destacat del Servei Militar de Recuperació de Locals Eclesiàstics i Objectes de Culte, va procedir a les aspersions amb aigua beneita mentre avançava per la nau central fins a l'altar major, tot cantant el Miserere. A continuació, diu la crònica oficial, hizo una plática de hondo sentimiento español, en el qual, això no ho diu la crònica oficial, va arribar a dir: perros catalanes, no sois dignos del sol que us alumbra. Testimoni fidedigne d'aquesta increpació va ser l'aleshores seminarista que li feia d'acòlit i esdevindria mossèn Salvador Ramon, canonge arxiver diocesà, el qual, retornats a la sagristia, no es va poder estar de queixar-se d'aquelles paraules. El canonge Artero va reconèixer que s'havia excedit i va dir que allò de perros catalanes se li havia escapat en tot per la força de l'oratòria. A Barcelona, el 29 de gener, es va celebrar a la plaça de Catalunya, que aleshores en van dir Plaza de l'Ejército Espanyol, una missa de campanya, oficiada pel pare Torrent, vicari general de Barcelona, però presidida pel general Iagüe. Vidal i Barraquer, en un informe presentat a Pius XII d'Audiència el 29 de novembre, deia: su religión consiste principalmente en promover actos aparatosos de catolicismo, peregrinaciones al Pilar, grandes procesiones, entronizaciones del Sagrado Corazón, solemnes funerales por los caídos con oraciones fúnebres. Organizan espectacularmente la asistencia a confirmaciones y misas de comunión, y sobre todo inician casi todos los actos de propaganda con misas de campaña de las que han hecho un verdadero abuso. A Tarragona, el doctor Salvador Rial, que Vidal i Barraquer havia anomenat vicari general, en un primer moment va ser detingut, però ben aviat va poder governar la diòcesi i va ser prou valent per denunciar aquella situació religiosa. Va fer imprimir i enviar a totes les superiores de col·legis de religioses una circular, 2 de febrer del 40, deia que Pius XII havia recomanat la comunió freqüent i fins diària, però calia tenir en compte que no està manada i que sols és permesa si es donen certes circumstàncies, que era contrària a la llibertat religiosa una excessiva insistència, l'estranyesa si alguna alumna no combrega, la fredor en el tracte a les que no combreguen, els premis per haver combregat i també el comptar i dir el nombre de les que ho han fet. Deben abolir-se les comunions reglamentàries. No hi ha altra comunió reglamentària que la comunió pasqual. Por lo tanto, deben evitarse en el templo o capilla la expresa invitación a la comunión, el orden rígido y casi militar al ir al comulgatorio, las insignias que han de llevar las que comulgan y otras costumbres semejantes. El nunci Chicoñani va elogiar aquesta circular i em va demanar exemplars per difondre-la. Pel que fa a les misses de campanya, circulars del 1940 i 41 del doctor Rial, recordàvem que el lloc propi per a la Santa Missa és el temple, que la missa de campanya només es pot celebrar en casos de necessitat i per motius exclusivament religiosos, i que caldrà sempre autorització prèvia, que es considerarà amb criteri restrictiu. I també es va negar a saludar amb el braç en l'aire, emparant-se en això amb l'exemple del cardenal Guma. Repetidament feia esment real del cardenal absent, i quan va morir el 13 de setembre del 43, a més de les exèquies solemnes, li va dedicar tot un número extraordinari del butlletí oficial de l'arcabisbat. En canvi, el director de la revista Eclesia, portaveus de l'Episcopat Espanyol, oficialment era l'òrgan de l'Acció Catòlica, però de fet era de l'Episcopat Espanyol, va explicar més tard que, de primer moment, la censura li va prohibir una simple nota necrològica del Vidal i Barraquer, però després va publicar obligatòriament una carta de Franco als bisbes que deia: el caudillo ruega al episcopado preces por el alma del cardenal Vidal i Barraquer. El fallecimiento levanta mi corazón al Dios de la misericordia, pidiendo acoja en su seno a quien cristianamente desapareció de entre nosotros. Os ruego y encargo, preces al Señor, por el eterno descanso del ilustre purpurado. En prendre possessió com a administrador apostòlic de Barcelona, monsenyor Díaz Gómara va publicar un missatge característic d'aquella església d'ocupació. Acaba de salir esta ciudad y diócesis como Cataluña entera de la persecución religiosa más acerba, de la guerra más cruel y despiadada que jamás la criatura humana había declarado a su supremo hacedor. Abran bien los ojos y persuádanse de su funesta equivocación
cuantos, seducidos por un falso señuelo de independencias secesionistas, se liaron, consciente o inconscientemente, con tan pérfidos enemigos de lo más santo y sagrado. La Federació de Joves Cristians de Catalunya, els fejosistes, tot i que havien tingut molts màrtirs i que molts s'havien passat a les files franquistes i han format el Terç de Montserrat, la Centúria de la Virgen de Montserrat, van ser prohibits i es va imposar l'acció catòlica espanyola centralitzada. El Foment de Pietat Catalana va patir tant o més del que havia patit durant la dictadura de Primo de Rivera. Tot aquest anecdotari caracteritza l'anomenat nacional-catolicisme. Creador d'aquesta expressió va ser, amb humor sevillà, el canonge de Màlaga i notable biblista i teòleg José María González Ruiz. En una entrevista amb una revista francesa va jugar amb el nom oficial del règim nacional-sindicalisme i el nacional-socialisme alemany. El jesuïta Alfonso Álvarez Volato va explicar i divulgar aquest mot en una sèrie d'articles recopilats en El experimento del nacional-catolicismo, 1939-1975. En essència, el nacional-catolicisme franquista volia dir que tot espanyol ha de ser catòlic, apostòlic i romà, i recíprocament, tot catòlic ha de ser patriota espanyol i patriota en la forma franquista, per obligació de consciència. Un curiós precedent d'aquest nacional-catolicisme espanyol va ser Napoleó, que després de concertar amb Pius VII el concordat de 1801 en l'oposició ferotge de tots els generals que eren anticlericals, va fer promulgar un catecisme imperial que, a més dels dogmes catòlics, inculcava als francesos des de la seva més tendra infància el respecte i obediència a l'emperador, pagament dels impostos i prestació del servei militar. Napoleó va estudiar personalment el primer text del catecisme, el va considerar poc patriòtic i va fer esmenes i afegits. Tots els catòlics havien de celebrar com a festa de precepte Sant Napoleó, el 15 d'agost, passant per damunt de l'Assumpció de la Mare de Déu. I es va fer durant l'imperi de Napoleó. L'emperador va adoptar aquesta política religiosa, malgrat, com he dit, l'oposició visceral dels caps militars, tots ells anticlericals, d'esperit revolucionari jacobí. Deia Napoleó que per ell el misteri de l'encarnació era el misteri de l'ordre públic, o sigui, l'Església que corrobori l'autoritat. No? Aquí hi va haver, l'any 38, la publicació del catecisme de Menéndez de Reigada, que no és ben clar si era de Fray Albino, que va ser bisbe de Tenerife i després de Còrdoba, o Fray Ignacio, que era el gran teòleg de la Cruzada, va tenir una polèmica amb Maritenc i estava molt vinculat amb la família de Franco. No? Els catecismes són importants religiosament, però també políticament. Deia el meu professor, el gran mestre de ciència política, Maurice Diverger, que les idees polítiques fonamentals que difícilment es canviaran se'ns donen a l'escola primària quan explica la història nacional. Allà és on diuen que són els bons i que són els dolents. El catecisme de Menéndez de Reigada dona una visió esbiaixada de la història d'Espanya, culminant en la Cruzada. I tot el que se n'allunya és anti-Espanya i ha de ser eliminat. Com Napoleó imposa com a deure de consciència l'amor a la pàtria identificada amb Franco i el seu règim. Seguint Sant Tomàs, l'amor a la pàtria és una exigència del quart manament, que mana honorar pare i mare. Com diu el títol d'un altre llibre semblant, una mica més tard, d'Enrique Herrera Ori, germà d'Àngel Herrera Ori, de l'Associació de Propagandistes, es titulava «Espanya és mi madre», quart manament. Aquesta és doctrina universal de l'Església, però Menéndez de Reigada, Herrera Ori i Rocco Varela i companyia fan una doble trampa. La primera és que dona per indiscutible que la pàtria de tots els habitants de l'estat espanyol és Espanya, quan no hi ha cap autoritat humana, ni política ni eclesiàstica, que pugui imposar a ningú quina és la seva pàtria. Això surt de la consciència de cadascú. I la segona és que l'Espanya que cal estimar i obeir és la de Franco. Deia aquest catecisme, l'home providencial que Déu ens ha posat per aixecar Espanya. Unes frases de Espanya és mi madre. Espanya és gran. I si alguns estrangers en parlen malament, és o per enveja o perquè la desconeixen. Espanya, això en un catecisme, Espanya és la pàtria de les flors, perquè les 10.000 espècies que hi ha a Europa, més de la meitat només es troben a Espanya. La llengua d'Espanya és la castellana.
tiene un porvenir inmenso, porque además de que él habla el mayor número de naciones, habrá de ser la lengua de la civilización del futuro, porque el inglés y el francés, que podrían compartir esta función, son lenguas tan gastadas que están cerca de su total disolución. Aquest catecisme va sortir sense cap ni quilòpsia ni censura eclesiàstica. No? I també deia, los enemigos de España son siete, el liberalismo, la democracia, el judaísmo, la masonería, el capitalismo, el marxismo y el separatismo. Son como los siete pecados capitales en que España había caído y que ha habido que lavar con sangre. Con la gran cruzada fueron vencidas, etc. Dues anècdotes sobre què era la pràctica això del nacionalcatolicisme. La primera, vaig sentir per ràdio, parlava, ja fa molts anys, aquell humorista de la Codorniz, Txumi Txumez, i explicava records de la seva vida. Com poc després de la guerra, Senell i Alferes de complement el van enviar a Jerez de la Frontera. I allà arriba una nova lleva, i un escrivent prenia l'afiliació, nombre, nombre de los padres, natural de, fecha de nacimiento, religió, tots deien catòlica, i posaven C-A-R, catòlica, apostòlica, romana. Fins que va arribar un, i la religió diu, ninguna. ¿Com? ¿Qué religió tienes? ¿Que eres protestante? No. Pues, ¿qué religió? No tengo ninguna. ¿Hay que tener alguna? No, yo no tengo ninguna. Pero aquí hay que poner algo. Diu, ponga la actual. En un poble d'Andalusia vaig explicar aquesta anècdota. I un del públic en el col·loqui va dir que li havia passat una cosa semblant alguns anys més tard. També per dir l'afiliació i religió, ninguna. Llavors l'escrivent, per evitar i evitar-se problemes, diu, mira, si te parece, pondremos C-A-R, que era el que posaven a tots. O sigui, era tan... no n'hi prou amb ser catòlic. Catòlic, apostòlic, romà. I a més, no calia dir-ho tot, només posar les inicials, ja s'ha sabut, no? I ell va dir, ¿y eso qué significa? Diu, mira, en tu caso significará carece de actividades religiosas. Maximiliano Arboleia Martínez, un gran, la figura més destacada i notable del catolicisme social espanyol, ha deixat escrit el seu amic Eijo Garay, bisbe de Madrid d'Alcalá, visitava, acabada la guerra, una parròquia dels suburbis de la capital i va preguntar al rector com anava la joventut. Diu, magnífico, antes de la guerra no veia ninguna missa i ara és que me los traen formados. I el mateix Arboleia Martínez, que era asturià, explica que el rector de la zona minera, per tant, explosiva d'Astúries, li deia, ahora todo va muy bien, porque mientras estén aquí los militares podemos estar tranquilos. D'això se'n contentava el règim. No? Es comprèn que molts sacerdots catalans es haguessin de fer servir aquest catecisme que havien declarat doncs, obligatori i es procuressin clandestinament reimpressions del catecisme català d'abans de la guerra. La primera batalla i primera gran desil·lusió d'aquests sacerdots catalans que havien rebut Franco com un alliberador va ser per qüestió de la llengua. En temps de Primo de Rivera ja hi havia hagut prohibició de l'ús eclesiàstic del català. Ja anteriorment el bisbe Morgades, per una circular que va fer en defensa de l'ús pastoral de la llengua catalana, va tenir problemes gravíssims. No? L'ambaixador Magaz, en una carta al dictador Primo de Rivera, assegurava que el català ja s'hauria extingit si no fos perquè el fomentaven artificialment el clergat, la predicció de la catequesi, i la burgesia, que amb el seu mecenatge finançava edicions en català. Entre parèntesis, Julio Anguita, que havia estudiat a Barcelona, va dir ja fa molts anys que la burgesia catalana era la més carca d'Europa. Jo no vinc de família burgesa, ben diferent, però la burgesia catalana ha tingut sempre una inquietud social, cultural i religiosa com no ha tingut cap altra d'Europa. I d'aquesta inquietud, aquest centre n'és un exemple. No? El 1939, com he dit, es va prohibir tot l'ús públic del català, inclòs l'ús pastoral en la catequesi i la predicació. El document Benemèrit, Arrels Cristianes de Catalunya del 1985, recordava el desmantellament dràstic d'organitzacions d'apostolat, de publicacions, de centres de cultura que patí l'Església Catalana el 1939 i les interferències eclesials foranes a cavall de la política.
retrocedint els primers moments, el 2 de març del 39, acabada la guerra a Catalunya, però encara durava Espanya, el pare Torrent, vicari general de Tarragona, deia en una circular adreçada als rectors d'esglésies: accediendo gustoso a las indicaciones que nos han sido hechas por las dignísimas autoridades de esta provincia, rogamos a los reverendos rectores de iglesias que en los actos públicos que se celebren en sus respectivos templos no se use otra lengua vernácula que la lengua española. El clergat català sempre ha estat fidel a la llengua del país i també ho va ser aleshores. D'aquí aquesta urgència pastoral de reimprimir clandestinament catecismes en català perquè s'havien exhaurit i els necessitaven. No? El diari de fa l'any, la Solidaritat Nacional, que s'havia emparat de l'antiga Solidaritat Obrera, en una sèrie de 4 articles va arribar a amenaçar els sacerdots que confessaven en català. No es pecado, no señor, confesar y anunciar en catalán los desposorios en las tablillas de las iglesias. Es, por supuesto, algo peor. Durante todo lo que va de siglo, el separatismo catalán ha tenido feudos casi invulnerables en la iglesia y en la escuela. Jamás propaganda política ni discurso demagógico alguno hizo más daño a España que esta labor constante e inteligente que desde la escuela y desde la iglesia se hizo. Afirmo que los sacerdotes que ahora predican y confiesan y anuncian en catalán, que los maestros que enseñan en catalán, hacen ahora más daño que entonces. Cuidado que se filtran y se sitúan y hablan y chillan y obran. Habrá pues que obrar también. Poc després de l'ocupació de Vic, hi va haver una topada entre el comandant militar i el bisbe Perelló, que per cert era molt franquista i amic personal de Franco. I segons m'assegurava, que és rigorosament històric, el doctor Gros i Reguer, que no és arxiver de Vic, es va arribar a la solució salomònica que es podria predicar en català als pobles on no hi arriba el tren. Aleshores, la raó que es donava és que no entenien el castellà. Ara, per sort o per desgràcia, tothom entén el castellà. Entre l'escola i la televisió, tothom entén el castellà. Però continuem tenint dret a l'ús eclesial de la nostra pròpia llengua. Aquell argument ja no val, però continuem tenint aquest dret. I ara permetin-me que passi l'any 47, un fet que em toca més de prop, l'entronització de la Mare de Déu de Montserrat. El pare Adalbert Franquesa, sacristà major de la Basílica de Montserrat, ara en diuen el rector, desitjava que es construís un nou tron per a la imatge de la Mare de Déu, que fos més digne i més funcional per a l'accés a venerar la imatge. L'abat Escarré deia que la magra economia del monestir no ho permetia. El pare Adalbert insistia dient que si es feia públic el projecte, el poble català el sufragaria generosament i va demanar permís de fer un tanteig. Va comunicar la possibilitat a uns quants rectors. I la resposta va ser tan entusiasta que el pare Abat va autoritzar tirar endavant. Es va crear una comissió, la comissió Abat Oliva. Es va haver de demanar permís al governador civil, que era el militar Bartolomé Barba Hernández. Franco havia destituït el Correa Belguisson perquè era massa popular. I Correa Belguisson es relacionava molt amb el Frente de Juventudes. I aquest altre, doncs, no anava mai vestit de militar. Per això, quan Jorge Beglisson va ser substituït per Barba Hernández, van dir: nuevo uniforme de la Falange, sin correa y con barba. Doncs, en les seves memòries, el Barba explica que, com un gran triomf seu, que l'abat va demanar permís per fer aquests actes, i es pensava que jo els prohibiria i llavors el règim quedaria desacreditat. Però jo hàbilment vaig concedir, però controlant les coses. Controlar tan malament que el van destituir a continuació. No? Hay que reconocer como nuestro de todos lo que ellos quisieran solamente suyo. La Virgen de Montserrat no es solo de los catalanes, como la Virgen del Pilar no es solo de los aragoneses ni la Macarena de los sevillanos. Si ellos sacan las cosas de quicio, nosotros debemos situarla en su verdadero lugar. No? Aleshores, per tranquil·litzar les autoritats, es va fer president de la comissió Abat Oliva una persona ben vista del règim, Fèlix Escales, que havia estat president de la Generalitat després del 6 d'octubre.
per tant, favorable al règim. El secretari Fèlix Millet i Maristany, antic president dels feixosistes, però que s'havia passat a Franco. Però qui de debò movia la comissió era el secretari particular de Millet, Josep Benet, que des del seu racó de l'organigrama, o sigui, secretari del secretari, va convertir allò que era una cosa molt eclesiàstica, una recapta, ho va convertir en una mobilització nacional, diria jo, per al·ludir de les diades, aquestes últimes, dins del que es podia fer en aquells temps. Benet va crear les delegacions de la comissió, Abat Oliba, amb una sèrie de circulars, demanar a cada rector que busqués algú respectable, una persona catòlica ben vista de tothom, i que amb altres persones de la parròquia ben vistes fessin una delegació local. I a més va muntar delegacions sectorials, com ha fet l'Assemblea de Catalunya. No? Per exemple, la universitària que dirigia Josep Maria Eno de la Sarte, i en la qual jo també vaig col·laborar. Havien demanat permís per fer la propaganda en castellà i alguna coseta en català. Van donar el permís i van fer al revés. Tot en català i alguna coseta en castellà, circulars que quasi ni s'enviaven. Però dins d'aquesta propaganda popular es va crear un clima d'expectació i d'adhesió i, com dic, de mobilització. Va ser molt característic d'aquesta propaganda unes estampetes senzillíssimes, barates, un paper senzill, paper morè, no? Amb la visita espiritual a la Mare de Montserrat, i unes il·lustracions de la Lola Anglada, que la pobra, com que havia col·laborat amb el comissariat de propaganda de la Generalitat, amb el famós ninot del més petit de tots, no podia fer cap feina. Però la primera feina professional que va tenir, crec que és aquestes estampes, que van ser molt populars. No? Llavors, amb una hi ha la visita espiritual. Però n'hi ha una d'aquestes estampes, que hi ha un text que és del Josep Benet, que diu: la construcció del nou tron de la Moreneta, en la qual hi ha contribuït tothom, grans i petits, rics i pobres, ha demostrat que el nostre poble encara creu i estima, i que davant d'un gran ideal encara és capaç dels més vells i grans sacrificis. Sota la mirada amorosa de la Mare de Montserrat ens sentim tots germans, i solament a la falda de la nostra mare comú podem ofregar aquell individualisme i egoisme que és el gran pecat del nostre poble i que tants grans i prometedores esperances ha frustrat. Profeta, eh? És per això que tots hem de maldar perquè la festa de la inauguració del nou tron, el dia 27 d'abril del 1947, sigui la festa de germanor i unió de la gran família catalana i de tots els devots de la Moreneta. Aquell dia tots ens hi hem de trobar, a la gran casa de la mare, per oferir-li el símbol de la devoció i amor del nostre poble en el seu ric tron. Ningú no n'ha d'ésser exclòs d'aquesta festa de família, pensi com pensi, a menys que ell mateix se n'exclogués per odi als seus germans o per desamor a la seva mare. Va ser el primer acte de reconciliació entre vencedors i vençuts de diferents idees polítiques. Les donacions que es van fer de joies de família d'un valor sentimental incalculable van permetre, doncs, materialment, la plata i or que hi ha al tron, però a més, despeses generals. No? La festa va ser un èxit el 27 d'abril. Es calcula si van participar entre 70 o 100.000 persones, tot planíssim. Tots els bisbes de Catalunya, presidit per l'arcabisbe primer de Tarragona, el cardenal Arthur Chatarena, que hi anava com a delegat apostòlic, va tenir el no sé què, de fer una homilia de 3/4 d'hora, la gent aguantant el sol, gent dreta aguantant el sol, i delegat de Franco, el Martín Artajo, ministre d'Afers Estrangers, que va haver de presenciar com es desplegava una bandera catalana al gorro frigi. I allà el Millet, que era un gran orador, va declamar patèticament la visita espiritual de la Mare Déu de Montserrat. Que no es desfaci mai aquest poble català que vol espiritualment engendrar-ho. La primera vegada que es feia un ús públic solemne del català, en un acte així. Els anys següents, les entitats que havien col·laborat a la Comissió Abat Oliba començar a oferir llànties votives, que ara es troben a la Basílica. I cada any, per l'aniversari, doncs, es fa la renovació de l'oli de la llàntia, una almoina per
mantenir encara aquell esperit del 27 d'abril. De fet, em sap greu que això, i com una expansió personal, aquella vetlla de la Mare de Déu que cada any commemorava l'entronització i que s'havia organitzat com a vetllada litúrgica pel liturgista, pare Adalbert Franquesa, últimament s'havia convertit en una trobada de joves, contra la qual no tinc res, però se'n fan moltes a Montserrat i fora de Montserrat. I de vetlla de la Mare de Déu només hi havia aquella. No? I ara, permetré explicar una anècdota que no està publicada. Jo havia viscut de Seglar, l'entronització, encara que aquell dia no hi vaig ser perquè estava organitzant la festa de Mare de Montserrat a la Universitat de Barcelona, no? I després la vetlla de la Mare de Déu els anys següents. I aquella missa de mitjanit era com missa de catacumbes de l'Església Catalana i dels catalans catòlics. No? Però després, durant el dia, i això ja ho vaig veure quan era monjo, el dia de la Mare de Montserrat venien totes les autoritats, assistien a la missa, es feien una processó amb una còpia de la imatge, no l'autèntica, per les places. Dinaven amb la comunitat, sortien els escolans, cantaven les pobretats i s'emocionaven tots, etc. Sent jo novici, em va tocar servir a taula el Vicente Juan Creix, que m'havia sotmès a duríssims interrogatoris. I per això jo no suportava aquest, el dia de la Mare de Montserrat. I quan va començar a governar el monestir, l'abat Brasó, jo era secretari seu, m'hi he posat en Consell de Cants, vaig proposar despolititzar Montserrat. És a dir, vaig pensar, mira, a tots ens convé. Una cosa és que hi hagi un esdeveniment que reclami una declaració pública, però com havia fet l'Escarrer en els últims temps, d'aprofitar totes les ocasions per burxar, mirant de provocar la seva expulsió, no, doncs, en el govern, si no hi ha un motiu molt especial, no ens ficarem a cada pas amb les coses que passen, però deixeu-nos en pau el dia de la Mare de Montserrat. Jo pensava que de banda i banda tots podíem quedar contents. Això es va aprovar en Consell de Degans i van dir, tantegem a banda i banda. Va fer el tanteig el pare Marc Teixonera. I per part del govern em va parlar amb Mariano Calviño, que havia estat cap provincial de Falange, franquista, molt amic de l'abat Escarrer. No? Què li semblaria això? I va dir, no ho féssiu pas, això és una declaració de guerra. Això seria pitjor que les declaracions a Le Monde. Diu, no sé pas la il·lusió que els fa sortir retratats fent un petó a la Mare de Déu i allà per les places, així. Ui, no, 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 de cap manera, de cap manera. Bé, de part del govern això no funciona. Però ara consultaran els de l'oposició i aquests almenys estaran amb mi, no? Van consultar el Josep Benet, el Joan Reventós, l'Anton Canyelles, etc. El Jordi Pujol, no? I tots, no, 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 no trenqueu amb les autoritats perquè si no, quan ens detenen, aquí anirem perquè no ens peguin. Conclusió, Montserrat no es pot despolititzar. Durant la guerra i la primera postguerra, les relacions entre Franco i el Vaticà van ser molt tenses contra el que donava l'opinió pública. No? Per sota mà hi ha grans tensions que en algun moment arriben quasi a fregar la ruptura, a punt de fregar de ruptura. Tensions molt greus. El Vaticà s'havia negat a reconèixer plenament. El ple reconeixement no vindrà fins al 53 amb el concordat. El concordat és doncs, característic d'aquest sistema concordatari d'UDES. Una cosa és que hi hagi un acord entre l'Església i l'Estat, perquè hi ha matèries comunes, i un altre, aquest sistema napoleonià, diríem, no? L'Estat fa grans concessions a l'Església en quant a privilegis exteriors, honors, ajut econòmic, legislació controlada, coses de costums públics, modes, etc, etc, però l'Església ho haurà de tornar inculcant com un deure de consciència l'obediència no a la pàtria, sinó a aquesta pàtria, en aquest règim, en aquest estat. Doncs això es trobava en el concordat del 53, en la forma més plena que s'hagi donat, més que cap altre concordat. Tant que quan es va proclamar aquest concordat, els cronistes espanyols van entrar en èxtasi.
Eloy Montero, catedrático de la Universidad de Madrid, es sin duda el más conforme a la doctrina de la Iglesia que haya podido ajustarse a través de todas las épocas de la historia. El cardenal Ottaviani es presidente pública eclesiàstica, no es troba perfecte aquest model. Totes les reivindicacions que tenia l'Església, ningú les reconeix tant com Franco. Trujillo volia fer un concordat i va dir, quin és el millor per a l'Església? Diu, el de Franco. Doncs un d'igual. Poc després el pelaven. Un gran canonista i moralista, perquè aleshores dret canònic i moral anaven junts, el Fernández Regatillo, deia, nosotros, después de haber recorrido los 150 convenios celebrados entre la Santa Sede y los diversos estados en el correr de los siglos, después de haber explicado muchos años la asignatura de concordatos, no creemos aventurado afirmar que este se lleva la palma entre todos los de otras naciones y de todos los tiempos. És a dir, semblava que s'havia arribat a una situació idíl·lica. Jo recordo encara com els catòlics catalans quedaven avergonyits per aquest concordat. No? Mira on arriba l'Església. El Joan Reventós el troba al carrer Palau i em diu, què, i ara què em diràs tu, i ara què em diràs? Bueno, doncs no vas poder aixecar el cap fins que va venir Joan XXIII. El Franco es pensava que tenia tot atado i molt ben atado. Però ell no comptava que l'Església pogués fer el canvi que va fer en Joan XXIII. Havia posat la doctrina de l'Església com un dels principis fonamentals del moviment, però no comptava que això pogués evolucionar. Recorda el que expliquen del príncep de Metternich, que va ser l'home del Congrés de Viena, que va ser aquella mena de societat d'assegurances mútues entre els sobirans, que comencen les revolucions del segle XIX i es posen d'acord, allà un se sublevem, tots els altres anirem a ajudar el príncep que se li han sublevat. No? Doncs, quan va ser elegit Pius IX, tenia fama de liberal, després va resultar molt poc liberal, les síl·labus, no? Però ell va dir, tot ho havia previst a Viena, menys l'elecció d'un papa liberal. Doncs Franco ho havia previst tot més l'acció d'un papa com Joan XXIII. El papa i el Consell. Llavors, els catòlics catalans deien, aquesta és la nostra església, no aquella que ens presentava. Havíem d'anar a missa perquè no n'hi havia d'altra, però no era la nostra. Ara és la nostra. No? Algun exemple, algun episodi propi d'aquest clima ja conciliar. Montini, sent arcabisbe de Milà, va enviar un telegrama a Franco demanant clemència perquè estava en perill la vida d'un estudiant, Jordi Conill, que aquí s'acusava de ser terrorista. Es va fer una campanya tremenda per als mitjans públics contra Montini. Deien que un germà seu havia estat a les brigades internacionals, que és fals. No? I després presentaven que això intercedint per un terrorista. I a més, dient, i diu que no se'l condemni a mort, i no ha estat condemnat a mort, ha estat condemnat a pes de presó. La cosa és més complicada. El 94, el maig del 94, es va fer a Madrid un simposi Pablo VI i Espanya. Ara aquests dies se n'està fent un altre a Madrid també sobre Pau VI. Però llavors es va fer, després de tot el que s'havia dit, dels mil pestes que s'havien dit de Montini i Pau VI, doncs en desgreuja. No? Llavors, tant en les ponències com en els col·loquis que les seguien, una vegada i una altra sortia el telegrama a favor de Johnny Conill. No? El telegrama, en realitat, deia, en nombre de estudiantes católicos milaneses y en el mío propio, ruego a Vuecencia, Franco, clemencia con estudiantes y obreros condenados a fin de que se ahorren vidas humanas y que declaro el orden público en una nación católica que puede ser defendido diferentemente que en los países sin fe ni costumbres cristianas. Llavors, escàndol general, que intereix per un terrorista i a més no està condemnat a mort. I això, les conferències, els conferenciants i els que tenien els col·loquis, doncs, sortien en defensa de Montini i criticaven els que li havien informat malament, que li havien dit que estava condemnat a mort i llavors l'havien posat en mal terreny perquè el govern
deia, està prou informat, l'han enganyat, etc. Fins que l'últim dia del simposi va demanar la paraula al Josep Benet. I va explicar que ell era l'advocat defensor d'aquest del Conill. I va explicar com eren les coses. Conill havia posat uns petards, que no se'n podia dir bombes, a la redacció de La Vanguardia i a la residència Monterols de l'Opus. I per això se'l va qualificar de terrorista. S'hi va obrir un procés sumoríssim que podia acabar en 48 hores. I Benet va fer notar en aquell simposi que 23 anys després d'acabar la Guerra Civil encara se seguia aplicant a Espanya aquell procediment sumaríssim que s'havia creat per estat de guerra i en urgència davant de l'enemic o poblacions fortaleses assetjades. I això continuava com si es fossin en guerra. El judici es va celebrar a Barcelona el 22 de setembre. El fiscal va demanar pena de mort. El tribunal no es va posar d'acord i per majoria van imposar 30 anys. Però el capità general, que era l'autoritat judicial de la regió, no?, va dissentir i el cas va ser elevat al Consell Superior de Justícia Militar. La vista definitiva es va celebrar a Madrid el 22 de setembre, però no es va fer pública la sentència. Passen els dies sense publicar la sentència, fins que l'agència Associated Press informa que hi ha pena de mort, que el proper Consell de Ministres haurà de ratificar. Segons la legislació judicial militar d'aleshores, si la pena no era de mort, es comunicava immediatament a l'acusat i al defensor. Però si era de mort, no es comunicava fins que ja era definitiva, o sigui, fins que Franco hagués donat l'enterado, que deien, no? Per tant, explicava el Josep Benet, pel fet de no comunicar la sentència sabíem que era pena de mort. I per tant va dir, no vam enganyar Montini quan vam parlar d'un perill de la vida. Estava condemnat a mort. Però després el Franco, que era molt pillo, pensava que no convenia això i per fer quedar malament Montini van rebaixar la cadena perpètua o a 30 anys. No? Continuo amb altres incidents. A 1962, a finals de la primera sessió del Concili, un grup clandestí de catòlics catalans va distribuir a tots els bisbes, pèrits i auditors del Concili un document contra el règim de Franco, que denunciava el seu caràcter dictatorial i l'opressió de les nacionalitats. El sacerdot periodista José Luis Martín Descalzo, millor cronista de llengua espanyola del Concili, estant ja greument malalt, amb diàlisi diària a domicili, encara em va rebre, em va donar documents i em va explicar coses del Consell. I entre altres això, que quan es va fer públic aquest manifest, diu, el documento de los catalanes sentó fatal a los obispos españoles, sobretot Cantero Cuadrado i a Morcillo. Van redactar un comunitat de rèplica, en nom de tots els bisbes espanyols, molt dur, i el van portar a l'Oficina Espanyola d'Informació del Concili perquè ho divulguessin. Aquesta oficina la pagava Fraga, Ministeri d'Informació i Turisme. L'havia ofert Jesús Iribarren, que era el que portava les comunicacions de l'Episcopat Espanyol, i l'Iribarren, segons deia Martín Descalzo, va dir, bé, però l'oficina tindrà la seva independent, però esperaven controlar la informació que sortís de Roma sobre el Concili que arribés a Espanya. No? Aleshores, van portar aquest document. Llavors, Jesús Iribarri, que era el director d'aquesta oficina, va veure que aquell document era una brutalitat, i em va parlar amb els seus més íntims, que era Antonio Montero, de la història de la persecució religiosa, no? Martín Descalzo i algun altre, i van decidir anar a trobar el Pla de Nial, que tenia 90 anys i estava... Era un vicepresident del Concili, però no assistia a les sessions, estava en una residència malalt i molt greu. Però allò que diuen, geni i figura està a la sepultura. I van dir, miri, diu això, em sembla que això... I va dir, bajo mi autoridad, este documento no se publica, por dos razones. En primer lugar, porque el manifiesto de los catalanes es un anónimo, y un anónimo no se contesta nunca. En segundo lugar, Morcillo y Cantero,
que eran los que habían hecho eso, dicen que habla en nombre de todo el episcopado español. Yo soy el primado y no me han dicho nada. El que se va prendre més malament va ser Fraga Iribarne, que per això, segons Martín Descalzo, va fer destituir Iribarne de la direcció de la revista Eclésia. Bé, quan comença a haver-hi discrepàncies, distanciament entre l'Església i el règim, el distanciament de l'Església comença per baix, sacerdots, no, els bisbes encara són massivament franquistes. Llavors comença un anticlericalisme de dretes. Tradicionalment l'anticlericalisme ha estat cosa de les esquerres, però quan l'Església no fa el paper que l'Estat espera d'ella, llavors també piquen. I ja comencen les multes, fins a alguna detenció. A Vida Nueva, que va fer un gran paper en aquest sentit de parlar amb llibertat i no anar contra el règim, però distanciar, no identificar l'Església amb el règim, hi havia un acudit que es veia un capellà que comença el sermó dient: «Carísimos hermanos, y digo carísimos por la multa que me van a poner». Llavors hi ha fins uns paramilitars, els guerrilleros de Cristo Rei, que interrompen conferències del pare Congar, de l'Antoni Vescomte a Barcelona, etc. Assalten el casal de Montserrat i calen foc. O sigui, no n'hi ha prou amb l'aparell militar, judicial, penal, les presons, la policia, que l'Estat ha de muntar uns grups paramilitars perfectament controlats per les autoritats. Un any crucial és el 1966. És l'annus horribilis del nacional catolicisme a Catalunya. El febrer, el nomenament de Don Marcelo, que provoca la campanya Volem bisbes catalans. El març s'admet a la Conferència Episcopal Espanyola el català per a l'ús litúrgic. El març, la caputxinada. El maig, la manifestació de capellans. I l'octubre, i perdonin, cas personal, surt documents d'Església que jo vaig fundar ara fa 50 anys. No? El 22 de febrer nomenen Don Marcelo González. Després de les grans esperances suscitades pel Concili, va ser un cop molt fort que el Vaticà cedís l'exigència de Franco. Però això continua. Jo trobo monstruós, monstruós, que el Vaticà cedeixi el veto d'un govern que diu que en un país no s'hi pot posar bisbes d'aquell país. Això eclesialment és monstruós. Llavors això va provocar la campanya de bisbes catalans. També va ser una mobilització popular. Deien que estaven utilitzant la religió per fer política. Al revés, era no permetre que es fes política d'una decisió que era purament eclesial, com és el nomenament de bisbes. El 1 de març es reconeix per primer cop la Conferència Episcopal Espanyola. Hi ha hagut un canvi en l'episcopat. Pau VI, amb el Nunci de Dalló i Tarancón fan, no diré un tomb total, però sí un distanciament, una nova església espanyola, pel mecanisme sobretot de nomenament de bisbes auxiliars, que no quedaven inclosos en el dret de presentació. El govern espanyol va dir que això era una trampa, un frau de la llei, i que l'esperit de la llei era nomenat els bisbes, però no. I de fet, els estatuts que Roma va donar a la Conferència Episcopal Espanyola, els auxiliars tenien el mateix dret de veu i vot que els titulars. Aleshores, en aquella primera reunió de la Conferència Episcopal Espanyola, presidida pel cardenal de Santiago Quiroga Palacios, van passar dues coses. Una, la primera, me la va explicar el bisbe Moncades amb uns detalls que fan que sigui absolutament fidedigna. Ell acabava de ser nomenat i consagrat bisbe de Menorca i arribava a la Conferència Episcopal de Madrid amb tot el fervor de la consagració episcopal i la doctrina del Vaticà II de la col·legialitat i la corresponsabilitat. No? I va passar que ja a la primera sessió van sortir unes veus discrepants. I llavors el Quiroga Palacios va tenir por de perdre els papers i després del cafè, de la primera pausa, va dir,
i el bisbe Moncades m'ho deia com paraules literals: venerables hermanos, el temario que tenemos es muy denso, el tiempo es escaso, y les ruego que no pidan la palabra si no es muy importante lo que van a decir. Y si piden la palabra, que yo se la concederé siempre, lo que se puede decir en 5 minutos no lo digan en un cuarto de hora. Si se puede decir en 1 minuto, no lo digan en 5. En fin, si se puede decir una palabra, no lo digan en 1 minuto. Y lo hizo Osés, de Jaca, digo, pido la palabra, diga hermano, coño. En una paraula ho va dir tot. Però després va passar una altra cosa, que m'ho explicava el que era secretari, Pere Arnau, l'editor de documents medievals, ell era secretari del Ponigol, bisbe de Sogorb, i Sogorb Castelló. Aleshores, aquest va sentir tota la sessió perquè ell no estava a la sala amb els bisbes, una sala del costat, però per un acte que s'acabava de celebrar, encara no havien retirat els altaveus, i els altaveus de la sala del costat va sentir tot el que passava. No? Aleshores, una de les coses que havia de fer immediatament la conferència episcopal, perquè el Concili Vaticà II ho havia encomanat, havia admès al Concili la possibilitat d'introduir la llengua vernacla a la litúrgia. Però les conferències episcopals, que quan es va decidir això encara no hi havia conferències episcopals a quasi cap país, eren les que havien de dir, primer, si acceptaven llengua del poble, i segon, en quines parts de la litúrgia, perquè s'imaginaven que serien les lectures i prou. Després la cosa va desbordar les expectatives del mateix concili. No? Doncs havien de parlar de la litúrgia i pensaven, doncs la llengua del poble d'Espanya és l'espanyol. I el Ponigol, petit bisbe rural, va dir, a la meva diòcesi hi ha dues llengües del poble. Oh, però tothom entén, oh, però hi ha dues llengües del poble. Se li va afegir el Masnou. I després també una mica reticent, el Jovany, que era de Girona aleshores. No? I van haver de cedir. Jo crec que és un moment crucial, perquè va ser un gran pas per a la normalització del català. I en canvi, si s'hagués exclòs el català, hauria estat un cop molt fort per la vitalitat i per la vida del català. El 9 de març es va produir la caputxinada. El Sindicat Democràtic d'Estudiants es tanquen i també és una manifestació catòlica des d'una casa religiosa, no?, contra el règim. No? L'11 de maig hi ha l'anomenada manifestació de capellans, que ells ho definien com marxa pacífica i silenciosa. És uns 100 sacerdots que es reuneixen a la catedral, fan un acte paralitúrgic, unes lectures, una exhortació com a homilia i una pregària, i van en columna a la prefectura de policia de la Via Laietana per entregar una carta de protesta contra les tortures. Pensem que alguns havien defensat, per exemple, Pla i Daniel havia tingut problemes amb el govern defensant drets de l'Església, no drets humans. Dret de reunió, dret d'expressió, però drets de l'Església. Aquí aquests defensen un dret humà contra les tortures. I era un estudiant comunista, Joaquim Boix Lluc. No era cristià. Doncs una carta protestant d'aquesta i de les altres tortures que sabien que es donaven. Llavors es veu que ja havien tingut alguna filtració la policia, i així és que van sortir a la catedral i van començar a envoltar-los guàrdies. I quan arribaven allà davant, doncs estava tot ple de policia armada i policies de seglar, de paisà. No? I els diuen que s'han de dissoldre. I van dir que volien entregar una carta. I finalment, doncs, el que manava tota aquella tropa dona l'ordre de carregar contra ells, i encara un d'ells, mort recentment, va tirar la carta cap a l'interior de la prefectura. Llavors comencen a apallissar-los. I no es dissolen. Van continuar caminant, rebent garrotades. Em deia un dels que hi havien participat que, esclar, la columna era gruixuda i els que rebien eren de les vores. No? I un que estava a la vora, cap d'una estona, li va dir a un del mig, no puc més, canviar una estona. Van canviar una estona. Van anar pujant,
O sigui, els anaven pagant i ells continuaven, sense dissoldre's. No? I pugen, i per allà, aquella, via cap allà al Palau de la Música, alguns es van refugiar a l'església de Sant Francesc de Paula, que hi havia allà, que ara ja no existeix. Altres van continuar fins als jesuïtes de Casp. No? El cas és que jo he vist a l'arxiu de l'ambaixada d'Espanya al Vaticà un informe del Govern Civil de Barcelona en el qual diu que són els capellans els que van començar a pagar els policies. La Comissió Executiva de la Conferència Episcopal Espanyola va fer públic un comunicat expressant l'esperança de que los sacerdotes de España conserven o recobren la serenidad espiritual que requiere el ministerio que el Señor les ha confiado en la comunidad. També la revista Eclesia, un llarg editorial, que admetia que en certs casos fa necessari un testimoniatge cristià, però això, si cas que ho facin els laics. I en tot cas, quan la toma de posició en públic sobre un hecho d'esta índole és exclusiva de sacerdotes, no puede olvidarse que esta actitud colectiva compromete a la Iglesia y por ello debe realizarse siempre con la previa aprobación de la jerarquía. De manera que, en lloc de criticar els que havien pagat els sacerdots, els desautoritza. No? Hi va haver un comentari famós que va ser el d'Ignasi Agustí, molt compromès amb el règim. En el diari Telexpress va calificar-los de bonzos incordiantes. Esos bonzos incordiantes que nos han salido son una estampa guerrillera muy antigua y muy conocida en España. El mateix Agustí, a les seves memòries, diu que va rebre unes 1.000 cartes, la meitat a favor, la meitat contra. La España oficial me hizo llegar inmediatamente acalorados plácemes. Però van sortir també opinions en contra. He esmentat els documents d'Església, i també típic d'aquell nacionalcatolicisme. Vaig anar a Madrid a demanar al director general de premsa, Manuel Jiménez Quílez, permís per fer una revista que publicaria en català la documentació postconciliar i els discursos del papa. Clar, no s'hi podien negar, però van fer una maniobra. Sí, sí, això si ho reconeix l'Església segons la llei de premsa, doncs podrà publicar-se. Però aleshores surt el primer número. Jo, que no me'n fiava, els primers dos exemplars que van enviar els vaig enviar per correu aeri urgent a l'abat Brasó, que entretant havia estat elegit president de la Congregació de Subiaco i era a Roma. L'abat Brasó tenia amistat personal amb Montini des que era a Milà, no?, i que em portés un al papa, que després li va portar i li va agradar molt. I llavors porto els exemplars, sembla que eren 14 exemplars que s'havien de portar a la lecció de premsa i me'n torno desallat, bueno, ja està arreglat. Però al cap d'unes hores comencen a telefonar-me a Montserrat, al pis de Montserrat a Barcelona, que he d'anar urgentment a la delegació de premsa, i ara tard del vespre. I també el director de la impremta, que li han dit que si surt un sol exemplar d'allà, clausura la impremta. Bueno, doncs els hauré de defensar. Es va anar a donar la cara. I el delegat de premsa deia que allò s'havia admès per error. O sigui, no volien que s'admetés. Però l'empleat ho havia admès per error. I, per tant, que això no tenia cap valor, no? Que ja es tramitaria per urgència. L'expedient, però s'havia de fer la petició i això era guillotinar la revista. No? I jo dono la raó, i ell deia que és una llei que s'ha de complir, no pot circular aquesta revista si no es té permís. Dic, però això no és revista que circuli, això no està als quioscos, només és per subscripció, i encara no ha sortit cap número, no s'ha divulgat. No, però això no pot ser, ha de demanar permís, etcètera. I deia, s'ha de complir la llei. I vaig dir, mira, el que és il·legal és això que han dit a la impremta, de clausura a la impremta, això no surt a la llei de premsa, això és il·legal. Però ells no. I estava tant de ser, llavors hauré de treure el Sant Crist d'Ost. I miri, i fent cara així com pungit, dic, miri, he de confessar-li, he dit que no havia salit ningú exemplar de la impremta, però han salit dos, que els he mandat con urgència al padre Brasó, que està en Roma, uno para él y otro para que se lo entregue al papa, que és amigo suyo. Ja telefonaré a l'abat Brasó, que usted necesita este ejemplar y que le diga al Papa que se lo devuelva.
I va dir, no, bueno, diu, si vostè diu que és cosa de l'Església, ja ho arreglarem de moment. Bueno, va estar, no sé si 10 o 20 anys, sortint la revista sense permís, però així es funcionaven les coses. No? I acabo amb les últimes penes de mort, els 75. Tot arreu, però sobretot a Catalunya, he oblidat esmentar, a propòsit del concili, que en lloc del món va tenir el concili la ressonància que va tenir a Catalunya. Com se seguia la publicació dels documents, traduir-los immediatament. Hi havia un butlletí diari, ciclostilat, amb notícies del concili, tretes sobretot de les cròniques d'Henri Fesquet a Le Monde, i després també una revista mensual i les edicions, els documents que anaven sortint, doncs, edicions traduïdes i comentades. Bueno, però també les últimes penes de mort, les agonies de Franco, 5 condemnats a mort, van provocar a tot arreu, però sobretot a Catalunya, actes de protesta, vetllades de pregària i d'expiació i de protesta pública per aquestes morts. I això va provocar detencions i multes. Explico dos casos. Jo aquells dies em trobava a Menorca, hi havia el bisbe Moncades, i una parròquia pilot de Ciutadella van fer una vetllada fins de pregària i a sermó. De resultes d'això, aquell rector el van detenir. Durant unes hores va estar detingut. Llavors jo estava en un curset bíblic que feia allà a Ciutadella, que la majoria venien de Catalunya. No? I aleshores molts vam assistir en aquesta parròquia. I quan vam saber que havien detingut el rector, vam anar un acte de solidaritat a veure els pares d'aquell capellà. I els pares estaven molt tranquils. No, no la fusellaran, no, no. Estaven tranquils, pensava. L'endemà ens havia de començar la jornada amb l'Eucaristia presidida pel bisbe Moncades. No? El dia abans, en un curset sobre les benaurances, jo havia posat com a treball pràctic inventar benaurances aplicades als nostres dies. No? Bueno, el bisbe Moncades va fer una homilia tremenda d'església perseguida, protesta del que havia passat i aquell capellà detingut unes hores. I va sortir tothom espantat. A continuació tenia la posada en comú del treball que havia dit, benaurances actuals. I una noia andalusa, però que vivia a Barcelona, va inventar com a benaurança: bienaventurados los tuertos porque solo ven la mitad de lo que pasa. Bueno, el cas és que uns quants anys, potser 10 o 15 anys més tard, vaig tornar a Menorca, i això era ja a Mahó, o Mo, que diuen ells, no? I havia d'anar a Ciutadella, hi havia el bisbe Ciuraneta, i va invitar a anar-hi amb ell, amb el cotxe. I anava amb el cotxe, i a davant anava el bisbe i un sacerdot que conduïa. I jo, des de darrere, vaig recordar aquesta anècdota. I quan acabo d'explicar-la, el que conduïa diu: aquell capellà que van detenir era jo, era el Taltabull. I un altre episodi d'aquests, també. Els dies poc després d'aquestes execucions hi va haver a Manresa una trobada del bisbe Manou amb els capellans de la zona de Manresa. I uns quants sacerdots, jo no els coneixia, joves, estaven molt empipats i exigint al bisbe que apliqués el dret canònic i es comuniqués els que havien detingut un sacerdot, l'arxiprés de Crist Rei, i que havien posat multes, etc. No? Llavors, el bisbe Masnou, amb aquell aire que tenia ell, diu: mireu, diu, els capellans, quan ens fiquem en qüestions polítiques, hauríem d'agafar els nervis i posar-los en un gibrell d'aigua freda. O sigui, va exultar a la calma, i els altres se'l miraven així. No? I diu: i no us penseu que jo digui això perquè estigui incondicionalment al costat de les autoritats. I salta un capellà. Diu: ah, no, és que ho sembla, eh? I llavors ell va dir: mireu, jo quan he tingut algun problema amb alguna autoritat, he mirat d'aplicar allò que diu Mateu 18. Primer reprèn-lo a soles. Si no et fa cas, reprèn-lo amb dos o tres testimonis. I només, com últim recurs, denuncia'l públicament a tota la comunitat. No? Diu, i generalment, amb la primera fase del procediment de Mateu 18, s'ha resolt el problema.
i ja estava més calmats, però ell encara li va afegir: i m'agradaria que els meus sacerdots fessin el mateix a mi, perquè a vegades m'assabento de les seves crítiques pels mitjans de comunicació. Bé, acabo plantejant-me jo mateix una qüestió. Fa temps que va morir Franco, però persisteix el franquisme i el nacionalcatolicisme a l'Església espanyola i ens n'arriba alguna cosa. No? Guerra Campos primer, Rocco Varela, Cañizares, etc. No? I amb el que propongrem nosaltres, algú potser ens diria, i algú ho diu, que caiem en això mateix que denunciem, que fem un nacionalcatolicisme català. No. Jo diria que el nacionalcatolicisme autèntic, el del temps de Franco, té les següents 7 característiques. Primera, manipulació de la religió. El règim se serveix de l'Església per més que pretengui servir-la i que li presti nombrosos serveis d'ordre material, econòmic o legal, però s'ho cobra amb escreix amb l'aval incondicional de l'Església. Segon, intolerància religiosa. Si l'essència de la nació s'ha identificat amb el catolicisme, tota confessió religiosa distinta de la catòlica, apostòlica i romana comporta un perill polític. Els protestants no són bons espanyols. Un militar, jo he dit quan jo estava a l'exèrcit, podia ser un pecador públic, però no protestant. Expulsaven de l'acadèmia militar o de les milícies universitàries els que fossin protestants, o bé algú que es declarés agnòstic. Tercera, intolerància envers altres pobles o nacions. El nacionalcatolicisme és imperialista. Espanya és el poble escollit per Déu per exterminar pagans i heretges. La difusió de la fe catòlica dels espanyols havia estat el pretext teològic per a la conquesta d'Amèrica, o per dir-ho amb el títol de l'obra de Fray Bartolomé de las Casas, La destrucció de les Índies, que es va celebrar el cinquè centenari de la descoberta d'Amèrica. Des d'Amèrica van portar això de descobrir-nos com si fossin animalets. I van dir, bueno, el encuentro. Llavors van dir, no, más que un encuentro fue un encontronazo. No? Quarta, antidemocràcia. Si per la confusió de l'espera política amb la religiosa l'aparat estatal se sacralitza, qui se li podrà resistir? Quin valor humà o quin dret natural se li podrà oposar? O podrà limitar el seu poder absolut? L'estat nacional catòlic és, per la mateixa lògica, antidemocràtic. No pot ser un estat de dret. El règim polític que li escau és la monarquia absoluta o, en temps moderns, la dictadura totalitària. Cinquena, reaccionarisme social, perquè darrere d'aquella façana de religió manipulada, de fanatisme intolerant, d'imperialisme i de poder absolut, el que en el fons s'hi amaga és la defensa dels interessos econòmics de la classe o grup dominant, que són sempre els grans sostenidors d'aquell sistema. Per això, encara que acostumin a emprar una certa fraseologia populista i potser invoqui les encícliques socials, en la pràctica és sempre contrari a les millores socials i les persones, moviments o institucions que promouen la veritable justícia social. I sisè, ja l'he esmentat, anticlericalisme de dretes. El règim es mostra molt catòlic i si l'Església es comporta, addicta al règim, però altrament no vacilarà a castigar els dissidents. Inútilment cercaríem aquests 6 trets del nacionalcatolicisme espanyol en el desig d'una Església catalana, perquè, com va dir mossèn Tutusaus, es pot discutir la sentència de Torres i Bages, Catalunya serà cristiana o no serà, però el que és indiscutible és que a Catalunya l'Església serà catalana o no serà. Moltes gràcies.